Hola, què tal? Molt bona tarda. Prop de 167 milions d'euros. Aquest és el pressupost ordinari de l'Ajuntament per al 2014. Una xifra que suposa un increment de 5,7 milions d'euros respecte al passat exercici. De seguida us desglossem aquestes dades que s'han presentat aquest matí en roda de premsa, però abans altres titulars al sumari. Els iaioflautes han reivindicat unes pensions dignes amb una fira d'entitats celebrada aquest dissabte. Denuncien que els pensionistes perdran els dos propers anys uns 30 euros mensuals en poder adquisitiu. El Terrassa ha guanyat aquest diumenge per 1-0 al Manlleu, un dels equips més en forma de la Lliga. El conjunt agarenc es manté a dos punts dels llocs de play-off, però guanya una posició i és cinquè. Una gran festa tanca les sessions de quinto al Social aquest dissabte. Ha estat de les 6 de la tarda i fins a la 1 de la nit en la darrera de les 17 jornades que s'han fet al llarg d'aquestes festes de Nadal. 166,6 milions d'euros. És el pressupost ordinari de l'Ajuntament de Terrassa i les inversions per a aquest nou any. L'equip de govern continua reforçant les partides dedicades a la promoció econòmica, que creix un 21%, i a les polítiques socials, amb un augment d'un 6,7%. El pressupost ordinari de l'Ajuntament i les inversions per al 2014 és de 166,6 milions d'euros. Significa un increment de 5,7 milions respecte al passat exercici. Aquesta variació surt, per una banda, de l'increment de l'impost de béns immobles, el rigor en els padrons, l'aportació de la Diputació, 2,2 milions, i la participació en els ingressos de l'Estat, 1,7 milions d'euros més. Per altra banda, baixen significativament les aportacions de la Generalitat, 2,2 milions d'euros menys, i que sumen un total de 21 milions d'euros que el govern català deu i l'Ajuntament es planteja reclamar via contenciós. Segons l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, aquests milions d'euros es reparteixen en funció de les prioritats i línies estratègiques de l'Ajuntament. Aquest pressupost, doncs, molt clarament, el pressupost del 2014 és coherent amb les tres grans prioritats municipals. I per aquest 2014, doncs, posa l'accent, com deia, doncs, en la dinamització de l'economia terrassenca, en la millora de l'espai públic i en els serveis a les persones, és a dir, en tot allò que ens permet realment, doncs, ser una autèntica ciutat del benestar i fer-ho, doncs, sobretot amb l'esforç just i amb l'esforç equitatiu de tots els ciutadans i de les ciutadanes. Vam demanar un petit esforç en l'increment, doncs, de l'IBI en aquest cas, i això, doncs, es veurà traduït en millors serveis i en més polítiques realment, doncs, que beneficien sobretot aquests col·lectius que més ho necessiten. Aquest és el nostre concepte a l'hora de governar, aquest és el nostre concepte de ciutat del benestar. Així, a promoció econòmica es destinen 10 milions d'euros. És la partida que més creix, un 21%, per fer polítiques actives d'ocupació, projecció de la ciutat i innovació, per exemple. En polítiques socials i serveis a les persones s'hi aboquen 52 milions i mig d'euros, bàsicament per serveis socials, 13,3 milions, educació, 21 milions i mig, o cultura i esports, 8,1 milions d'euros. En planificació urbanística i territori es gastaran gairebé 57,6 milions d'euros. I en participació ciutadana i serveis centralitzats, 26,8 milions d'euros. A banda del pressupost ordinari destinat a la millora de l'espai públic, de l'apartat global d'inversions, 7,7 milions d'euros, s'hi destinaran 2,7 milions més. Ballar ha explicat que en els últims exercicis s'havien ajustat molt aquestes partides i que ara necessiten una injecció de recursos per dignificar espais. Ballar assegura també que l'Ajuntament gestiona amb austeritat i seriositat aquests diners públics i que redueix l'endeutament a raó de 15 milions d'euros per any, 60 milions durant tot el mandat. Això també és una mostra de solvència, honestedat, estabilitat i transparència, ha conclòs. Els dos partits que conformen el govern municipal han valorat els principis que inspiren aquests comptes. El tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, assegura que els pressupostos estan al costat de les persones que més ho necessiten i també miren al futur, fomentant l'ocupació i l'emprenedoria. Per al portaveu d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Manel Pérez, són uns números fets des del punt de vista social i des del territori. Aquest és un pressupost que s'ha comentat d'una manera insistent, que aposta per estar al costat de les persones que ho passen pitjor en aquests moments, és evident, aquestes necessitats bàsiques, però que sobretot també aposta pel futur, perquè en definitiva
totes aquestes mesures, moltes de les que prenem, que són indispensables perquè les persones tenen necessitats diàries, com el menjar, com el sostre, i tot això, apostem per tot això, però que és un pressupost que té sobretot una mirada de futur i per això també té la principal percentualment inversió està en el futur, en l'ocupació, en l'emprenedoria, que és en definitiva la solució. El que jo crec que demostra aquest pressupost és que és possible un pressupost sense els dogmatismes neoliberals, o sigui, sense els dogmatismes que d'altres administracions estan aplicant amb els seus pressupostos. Per tant, amb inversió social, apostes per escoles bressols, per programes d'ocupació, pel tema d'habitatge i amb prioritats amb el territori o amb la proximitat o amb els propis barris, no? Canviant de tema, unes pensions dignes que no baixin més. Així ho reivindiquen els Llelloflautes de Terrassa, que han tornat a denunciar que amb la reforma del paper, aquest i el proper any, les pensions baixaran uns 30 euros mensuals. Reivindicacions que han fet a la Fira d'Entitats. Jornada reivindicativa aquest dissabte dels Llelloflautes de Terrassa. Sota el lema Salvem les pensions, el col·lectiu ha organitzat una fira d'entitats a la plaça Vella per donar a conèixer les conseqüències de la nova reforma del Partit Popular sobre les pensions. Han denunciat que el seu poder adquisitiu baixarà aquest proper any i el següent al voltant d'uns 30 euros mensuals. El govern espanyol, a través dels pressupostos generals de l'Estat, va anunciar una pujada de les pensions del 0,25%, però els Llelloflautes asseguren que l'increment té trampa, ja que l'IPC pujarà per sobre d'aquest augment. Això no és una reforma, sinó que és una trampa i és una estafa. La reforma de les pensions viola l'article 41 de la Constitució espanyola, que diu: «Els poders públics mantindran un règim públic de seguretat social per a tots els ciutadans que garanteixi l'assistència i prestacions socials suficients davant de les situacions de necessitat». Els Llelloflautes han criticat que els seus fills i nets es vegin abocats a contractar pensions privades per subsistir en el futur i han destacat que l'actual sistema de pensions és un dret que no els ha regalat ningú. Que s'estan ficant massa en les pensions i que les estan destruint, i el que volem és que la gent reaccioni i a veure el que podem fer. Si, per exemple, amb els partits polítics, que si podem lograr que es comprometen a retirar aquesta llei quan el PP perdi la majoria absoluta, com han fet amb l'ensenyament i amb la sanitat, doncs amb les pensions igual. La fira ha comptat amb paradetes informatives de diferents partits polítics en contra de la reforma de les pensions, així com de diverses entitats. La jornada ha tingut també actuacions musicals de corals terrassenques. La majoria de botigues del centre han obert aquest diumenge aprofitant l'impuls de les rebaixes, uns descomptes que han començat força bé, segons els comerciants. Les rebaixes han començat amb bon peu pels comerços del centre de Terrassa. La majoria de botigues han decidit obrir aquest diumenge i intentar aprofitar l'impuls de les rebaixes després de la campanya de Nadal. Tot i les bones previsions, des dels comerços s'assegura que des de fa uns anys ja no hi acostuma a haver una febre per les rebaixes que acumulava gent a les portes de les botigues. Això es deu, en part, que els descomptes han arribat una setmana abans de Reis i que durant tot l'any ja es troben ofertes de tot tipus per tal de captar clients. Portem, des que va començar la rebaixa, sense parar, molta gent. La gent té ganes de comprar, també, que és molt important, i més ara la rebaixa, no?, també. La veritat és que s'ha notat molta venda. Ha sigut com més escalonat el tema. Normalment, després de Reis, era un boom i el primer diumenge, i bueno, ja ho veieu ara, per exemple, l'hora que és, i ja fa un moment hi havia tres persones, però ara no n'hi ha. S'ha anat venent, però així, més escalonat. Pues aquest any, la veritat és que el primer dia de rebaixes va ser, bueno, jo fa gairebé 3 anys que estic aquí i ha sigut el més fort de, bueno, el més fort de tots. O sigui, vam vendre moltíssim i bueno, ja no tinc gènere. Vull dir que això és que aquest any han sigut molt bones. En un dels diumenges en què està permesa l'obertura de botigues han estat poques les que no han aixecat la persiana. Les que sí que ho han fet esperen poder millorar les vendes respecte a la campanya de Nadal. L'Assemblea Nacional Catalana ha recollit signatures a favor de la independència durant aquest cap de setmana. A Terrassa, més d'un centenar de voluntaris s'han desplegat per la ciutat en aquesta nova campanya.
Més d'un centenar de voluntaris de l'Assemblea Nacional Catalana s'han desplegat durant tot aquest cap de setmana per tot Terrassa per recollir signatures a favor de la independència. Es tracta d'una nova fase de la campanya Signa un vot, exerceix el teu dret de petició, que forma part del pla d'actuació per arribar a la plena sobirania de Catalunya. L'ANC vol recollir com més suports millor per demanar al Parlament que exhaureixi totes les vies per convocar una consulta i, si no és permesa, que declari unilateralment la independència. La coordinadora territorial de Terrassa de l'ANC, Margarida Boada, explica que és un instrument més de suport als representants polítics. Vol ser el pla B per si van molt mal dades, diguem-ne, si no es pot arribar a fer la consulta o si es fa i no se'n reconeixen els resultats. És una recollida de peticions individuals, però que si són moltes, avalen els nostres representants polítics per prendre decisions complicades, com podria ser una declaració unilateral d'independència. La recollida s'ha portat a terme a gairebé tots els barris de la ciutat amb 23 parades. Dissabte al matí ha estat quan s'han recollit més suports. El que ens passa sempre a l'ANC és que ens és molt difícil d'arribar a la gent. Aquí el que hauria de passar és que tots els independentistes, totes les persones que volen la independència, se n'assabentin que aquesta campanya existeix i que no es poden quedar sense signar la seva petició en algun moment. Terrassa ha estat una de les ciutats pioneres en una campanya d'aquestes característiques. Obrim els esports amb la victòria del Terrassa davant el Manlleu aquest diumenge a l'Olímpic. Un gran gol de Jaime, de falta, ha donat 3 valuosos punts a l'equip de Miqui Carrillo. En 35 punts, el Terrassa es manté a 2 llocs del play-off d'ascens. El Terrassa Futbol Club s'ha retrobat amb la victòria després de no fer-ho en els últims 3 partits. Els de Miqui Carrillo han guanyat aquest diumenge per 1-0 al Manlleu, un dels equips més en forma de la Lliga. Tot i el triomf, el conjunt agarenc es manté a 2 punts dels llocs de play-off, però guanya una posició i és 5è. Amb la bona notícia de veure Gallar i Mario sobre la gespa, tots dos eren dubte abans del partit, ha estat el Manlleu el primer a aproximar-se a la porteria d'Ortega. Manel Sala, el pitxitxi de tercera, ha xutat desviat. En canvi, el Terrassa no ha desaprofitat la primera gran ocasió. Jaime és objecte de falta i ell mateix s'ha encarregat d'enviar la pilota per tot l'escaire als 10 minuts. Sergi Pérez, a la sortida d'un córner, ha pogut ampliar les diferències però ha rematat de cap molt alt. La lesió de Manel Sala als 25 minuts ha condicionat el joc ofensiu dels visitants, que pràcticament no han generat perill en tot el partit. En el segon temps, el domini dels terrassencs ha estat molt evident. A l'equip de Carrillo només li ha faltat definir en l'última passada o a la rematada a porteria. La més clara ha estat de Gallar, que no ha aprofitat una clara ocasió en un refús en curt del porter Ivan. L'equip m'ha donat molta tranquil·litat, respecte que estava el partit molt controlat, s'ha jugat bé, s'ha controlat el ritme del partit, quan s'havia de córrer s'ha corregut, que si no hem parat el partit. Jo, la veritat, de fora he estat bastant tranquil quan vas 1-0, no? Sempre tens aquesta por de que puguin empatar, però l'equip ha estat un bon... No sé, molt ficat, molt seriós, estèticament molt bé, i bueno, m'ha donat tranquil·litat. Tot pot passar, no? Quan guanyes és fàcil dir-ho, no? Però l'equip a mi avui m'ha agradat molt. Pedro García, després de molts mesos lesionat, ha jugat els últims 5 minuts. Diumenge, el Terrassa visitarà la Pobla de Mafumet. En canvi, el Sant Cristòbal ha tornat a perdre el seu darrer partit. Tot i millorar la seva imatge, els parroquials no han pogut guanyar el Vic i han caigut per 3-2. Últims, amb només 7 punts, els agarencs ja es troben a 10 de la salvació. El Sant Cristòbal continua complicant-se la permanència a la primera catalana, després de sumar aquest diumenge una nova derrota, aquest cop per 3-2 al camp del Vic. I això que els de Paco Maestre s'han avançat en el marcador. Néstor ha aprofitat una pilota morta dins l'àrea per fer el 0-1 al quart d'hora. Però l'alegria parroquial ha durat ben poc. Puig de Zens, 3 minuts més tard, ha fet l'empat amb una gran rematada de cap. 2 gols de Roger Segalés en el segon temps han posat el partit coll amunt per al Sant Cristòbal. El primer en el minut 58, en una acció d'autèntic killer dins l'àrea petita. El 3-1 ha arribat 5 minuts més tard, en un xut molt ajustat des de la frontal. Borja Zaplana, al contracop, ha donat emoció al partit, fent el segon dels agarencs en el minut 71. Tot i jugar els últims minuts amb superioritat numèrica per l'expulsió del local Pol Coll, el Sant Cristòbal no ha pogut emportar-se cap punt. La millor ocasió ha estat per a Pablo Prieto en el tram final del partit. Últims de la classificació, amb només 7 punts, els parroquials ja es troben a 10 de la salvació. Diumenge, els de Maestre reben la Jonquera al municipal de Can Anglada.
I en waterpolo masculí, el Club Natació Terrassa s'ha imposat clarament al Club Natació de Catalunya per 9 gols de 17. Els de Dani Nahr han començat a encarrilar el partit a partir del segon període gràcies a la seva solidesa en defensa i encert en atac. El Club Natació Terrassa ha guanyat aquest dissabte a la piscina del Catalunya per 9 a 17 i es manté segon en partit corresponent a la desena jornada de la divisió d'honor masculina de waterpolo. Un triomf contundent i contra un rival incòmode que s'està jugant les seves opcions de classificació per a la Copa del Rei. Només durant el primer quart el conjunt barceloní ha pogut plantar cara al Natació amb els gols de l'hongarès Mate Balatoni, autor de 5 dianes en aquest partit. Ha estat a partir del segon parcial quan els de Dani Nahr han aconseguit marxar en el marcador gràcies a la seva solidesa en defensa i al seu encert en atac. Els gols d'Abraham Alcaide, Ricard Alarcón, Sergi Mora i Òscar Aguilar han permès al Natació marxar al descans amb un favorable 4-7. A la represa, els agarencs no han baixat la seva intensitat i han continuat posant setge a la porteria del Catalunya. Un parcial, 2-4 en els primers minuts del tercer període, ha acabat sentenciant el partit per a un Natació que ha tingut en Òscar Carrillo, amb 4 gols, el màxim realitzador del seu equip. Jo crec que el resultat final tampoc no s'ajusta molt al que hem vist a la piscina. La Catalunya ens ha obligat moltíssim, hem hagut d'estar molt, jugar molt concentrats, han jugat amb molt moviment, han tingut una clara vocació ofensiva i aquí doncs, nosaltres quan aconseguíem defensar doncs, jo crec que hem desequilibrat en les sortides del contraatac i bueno, amb això és on jo crec que ha sigut més determinant. Hem aprofitat el fet que ells jugaven amb molt de moviment en atac per contestar sobre els seus errors. El Club Natació Terrassa torna amb força a la competició després de l'aturada nadalenca. Dissabte visita el CUE al Concepción de Madrid en el partit que tancarà la primera volta pels agarencs. Les seleccions absolutes d'hoquei i herba han disputat aquest cap de setmana els primers amistosos contra Irlanda, de cara a preparar les properes competicions. L'equip masculí va empatar dissabte a 1, mentre que el combinat femení, amb 9 terrassenques a les seves files, va sumar una victòria i una derrota en els seus dos primers partits al federatiu. El triomf va arribar dissabte per 3-2, mentre que diumenge va caure per 2-4. I això que en aquest darrer enfrontament el conjunt d'Adrian Locke dominava per 2-1 a 5 minuts per al final. Però tres gols de les irlandeses van deixar sense premi el gran treball realitzat per Espanya. Demà a les 12 del migdia la selecció jugarà el tercer amistós. El Centro Andaluz de Nueva Cartella, al carrer Huelva, continua amb els actes de celebració del seu 25è aniversari. Aquest dissabte l'entitat ha acollit l'actuació dels quadres de ball de l'Associació Rociera Andalusa La Llagosta. Els assistents, entre els quals es trobava la regidora del districte 6, Teresa Casals, també han pogut gaudir de sevillanes i flamenc a càrrec dels integrants del grup de ball del Centro Andaluz Nueva Cartella. L'entitat és una de les més arrelades de la nostra ciutat. Dins els actes per celebrar aquests 25 anys d'existència, el centre ha organitzat una visita a la població cordobesa, que al març inaugurarà una plaça amb el nom de Terrassa. El 2009, la nostra ciutat ja va dedicar una plaça a la immigració andalusa amb el nom de Nueva Cartella, situada al carrer Colón, amb l'avinguda Santa Eulàlia. A més, amb motiu del 25 aniversari, el passat estiu, l'alcalde de Nueva Cartella, Vicente Tapia, va visitar Terrassa durant uns dies. I també aquest dissabte una gran festa ha tancat les sessions de quinto del social. Els joros han cantat des de les 6 de la tarda fins a la 1 de la nit en la darrera de les 17 sessions que s'han fet al llarg d'aquestes festes de Nadal. Desenes de persones feien cua a l'entrada del Centre Cultural Social aquest dissabte, una imatge que s'ha repetit durant tota la tarda, ja que la seu de l'entitat s'ha quedat petita per acollir l'últim dia de quinto. Els lloros han cantat des de les 6 de la tarda fins la 1 de la nit, i és que la darrera de les 17 sessions que s'han fet al llarg d'aquestes festes de Nadal ha estat una mica més festiva que la resta. Actuacions de música en directe, regals, partides gratuïtes i una afluència de gent que ha desbordat el bar han servit per posar punt i final a les sessions de quinto. Fa bastants anys, potser uns 15 o 20 anys, que es fa aquesta gresca, que és l'últim dia, i vam mirar que fos una mica diferent que un dia normal de quinto. O sigui, donant regals, donant molt més premis que normalment i, sobretot, posant-los molta música, que és el que a la gent els agrada, no? La música.
El coordinador del Quinto del Social, Esteve Garrigó, ha destacat que enguany ha tingut més afluència de públic que anys anteriors. La jornada de dissabte, per exemple, ha plegat més de 600 jugadors. Aquest any hem fet 17 sessions, començant el 14 de desembre i acabant avui 11 de gener, i una valoració molt bona perquè ens ha vingut molta més gent que l'any passat. Hi ha hagut dies molt bons, com Nadal, Sant Esteve, un dissabte i un diumenge que era 28-29, hi ha hagut molta gent, vull dir que estem molt contents que ens ha vingut molta gent. El Centre Cultural El Social acull les sessions de quinto des de fa gairebé 50 anys i s'ha convertit en el quinto amb més tradició i públic de la ciutat. L'obra Los Emigrados ha donat el tret de sortida a la 40a edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. S'ha estrenat aquest diumenge a la tarda a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere. D'aquesta manera, Los Emigrados s'ha convertit en la primera representació dels 11 grups participants en aquesta edició, que, com és habitual, repassa tots els gèneres teatrals en una selecció del millor teatre no professional. La companyia de Talavera de la Reina, El Candil, ha estat l'encarregada de portar a escena l'obra, una reflexió sobre les diferents formes d'afrontar la realitat. Aquesta companyia és l'única formació de fora de Catalunya i un conegut grup del Premi de Ciutat de Terrassa, ja que compta amb diversos reconeixements en anteriors edicions del certamen. ¿Qué es lo que soplaba? El viento. Y nada para nuestros patriotas. El símbolo sacrosanto de nuestra misa. Tú no sabes lo que es una metáfora. Pobre víctima del clericalismo. I no deixem el teatre perquè la companyia de teatre amateur Quiut Teatre ha estrenat aquest dissabte a la tarda el seu darrer treball, 3G. Ho ha fet a la sala Xavi Sallent, al Teatre de la Santa Creu. Les actrius Àngeles Peinado, Mariona Linares i Marga Cervelló interpreten tres amigues molt connectades a través del mòbil. Amb el temps, però, comencen a perdre el contacte que mantenien a distància fins que un dia tornen a connectar-se i a explicar-se notícies importants. Un muntatge dirigit per Òscar García, que vol retre homenatge a l'amistat. Encara que si et soc sincera, he de prendre bastanta ràbia aquestes despreses. He vingut tota sola a xupar, quan feia la banda. Noi, però noia, no hi havia manera. Mamà! I aquelles migdiades, les tres juntes, es veu que crida i et torna. Dissabte a la tarda es va inaugurar l'exposició del segon concurs de fotografia de la Mitja Marató de Terrassa. Durant l'acte, celebrat als Amics de les Arts, també es van lliurar els premis als guanyadors del concurs. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, el vicepresident d'Amics de les Arts, Antoni Amarús, i el president de la Mitja Marató, David Otero, van fer entrega dels guardons a Francesc Íñiguez, Isidre Morera, Maria Mota, Gemma Serra i Ramon Puig. Amb les seves fotografies, que es poden veure fins al 30 de gener, i la música de The Killers, ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé.